Jo crec que sí que érem els més ben pagats, perquè, no ho sé, jo sabia d'altra gent que treballaven en altres llocs que deien que guanyaven menys. No sé si és la primera setmana, però em sembla molt que per setmanes, però al mes eren 150 pessetes, després es van anar pujant. Però és que jo crec que, per exemple, els de la Sac es cobraven menys. I aquest sou, aquesta vegada sí que devia ser net per vostè, no? Sí, aquest sí, aquest era net per mi. Però bueno, vaig tardar molts anys a tenir-la, eh? Des de la passeta dels 7 anys fins a 21 anys que no vaig tenir aquest sou. I creu que vaig treballar fort. I el que hi havia allà dins podies agafar el que volies. Hi havia ametlles, hi havia avellanes, hi havia xocolata, tanta que volies. Allò podies menjar tanta que volies. El que no podies portar era pa. Hi havia que volies una mica de pa amb xocolata a mitjan de matí i no, allò ho tenia en privat. Però hasta l'encarregat ho feia. Portàvem un davantal, una bata i un davantal. I aquí en el davantal portava una mica de pa i d'amagat. Però ja ho veig jo, tenien raó. Una engruna de pa que et soltés a dintre. La pastilla de xocolata, hombre, eh? Però jo dic que Estell ho feia i no volia que ho fessin. No volia que ho fessin per això, eh? Vull dir que també s'ha d'entendre. Sí. Sí, allà un dia ves hi va haver la fàbrica de les galetes. Sí, aquí a la carretera, encara hi ha unes reixes, però hi ha allà sota. Bé, no podria dir cap mal de... O sigui que jo veia les altres treballadores que a cap d'una hora miraven el rellotge i feien passat una hora. I jo pensava quina pressa tenim si ens hi hem d'estar 8 hores aquí. Jo hi estava molt bé allà dins perquè sortint d'allà elles tenien plans, jo no tenia cap. Havia d'anar allà on era que sabia que em farien treballar de franc el resto del dia. I jo allà dins estava superbé, més que pas allà on era. I per això jo a mi sí que em passaven bé les hores a Can Torres. Però veia els altres, oi, tot just fa una hora que som, això. I doncs, si encara en falten 7. Vull dir que, bé, molt. El meu fallo va ser això, plegar.